Folra, i atenció, perquè si es descarregués el 4 de 9 en Folra, seria el doblet de Castells de Nou més matiner de la història, ja que superaria el propi dels castellers de Vilafranca aconseguit el 12 de juny del 2011 a Berga. Col·loquen ja els quarts del 4 de 9 en Folra, el Folra acabant d'agafar les mans, acabant de configurar aquesta possessió per tal d'anar collant els terços, els quins ja sobre el Folra. A veure si l'acabem de veure bé. El tiren amunt, ara sí, a la segona. Castell amunt, per tant, intent vàlid de 4 de 9 en Folra dels castellers de Vilafranca en aquesta segona ronda. Col·loquen ràpidament ja el pis a 15, els sisens que remuntaran per tal de col·locar-se dalt. Castell, de moment, tancadet a nivell de 15. Ja tenim els sisens col·locats del 4 de 9 Folra. Dosos i Cassoleta ja són dalt. Castell, que s'haurà d'anar treballant a nivell de terços i quarts. Una regla que queda una mica més baixa que la resta. Fa que el Castell s'hagi de treballar i, a més, jo diria que s'ha agafat obert a nivell de terços. El Castell, els terços els veiem que no acaben d'agafar cames dels quarts. Però per dalt, les coses a quarts i quins sembla que s'aguanta bé. Entren dosos del 4 de 9. Castell, que no serà gens fàcil. El dels castellers de Vilafranca. Ja tenim la canalla dalt. Això sí, vinga, hora d'entrar. La Cassoleta, l'enxaneta, esperant per anar a carregar aquest 4 de 9. No ens aguanta bé. Atenció als castellers de Vilafranca. Cassoleta col·locada. Enxaneta remuntant. 4 de 9 en Folra. Carregat dels castellers de Vilafranca. Comença la baixada. Comença a tancar-se molt el castell a nivell de sisens. Comença a trontollar el castell amb nervis. A veure si treuen ja aixecadora i enxaneta. Si el castell es pot defensar, perquè, com diem, comença a tenir un moment delicat en aquesta sortida del pis a dosos, sisens molt tancats, els quins treballant, els quarts també, i déu-n'hi-do, un castell que s'haurà descarregat amb molta, molta feina, surten sisens, el castell encara no s'ha acabat, i déu-n'hi-do, quin 4 de 9 Folra més treballat, el dels castellers de Vilafranca en aquesta segona ronda, però això sí, es podrà descarregar el primer castell de 9 i ja tenim aquest doblet de castells de 9, 3 i 4 de 9 descarregats, la primera colla que ho fa aquest any i, com hem dit abans, el més matiner de la història dels castells, superant el d'ara fa 2 anys a Berga, un 12 de juny.